se't fa estrany veure't allà tan gran, amb els teus gestos, la teva veu, perquè clar, normalment sents la gent, la veu dels altres i veus a les altres persones però no et veus ni t'escoltes a tu mateix. I clar, al veure't allà amb una pantalla així grossa i hòstia, jo parlo així, jo faig aquests... Sí que d'alguna manera, hòstia. Yo he visto mi carácter natural, fuerte, digamos, y que no me puedo imaginar que yo soy así, tan seria con los abuelos, pero es lo que soy. ¿Alguien quiere más? Quan he mirat la pel·li, sempre veia els negatius del meu, saps? No mirava, em semblava que tota la gent, el Raül, Ros, Maribel, tothom el feia bé, però jo he fallat una mica, saps? Clar, jo crec que això els passa a tothom, però no sé, és això. Em veig una mica raro, saps? Bueno, per mi, jo crec que ho he fet bé. Ara a veure què diuen els altres, al públic. Espero que bé. I la cara que poso, dic, mira què vull fer, no? Va fer una primera vegada, jo patia, dic, ai, no sé si sortirà en paper, si ho faré bé, si ho faré bé. No, se me veu una cara de patiment, oi? Dic, mira. Yo no puedo imaginar que puedo actuar así, tal cual, con naturalidad, y también no puedo pensar nunca que voy a salir así. Tan sencilla, la digo, ha salido muy bueno. Las acciones que hemos hecho con la María ha sido muy bien. Todo natural. Hoy le toca duchar, pues a duchar. Venga, Jaime. És que sempre heu de manar vosaltres, colla! Vamos a No. duchar. Si quiere o no, vamos a duchar y se acabó. No vaig a la Venga, ducha. vámonos. No, vinga, a la ducha, Que no, ho feu, a la no. ducha y a la ducha. Y se acabó. Venga, vámonos.